Hola, soc la Salma i soc de l'Escola Lera de Dalt de Tona i us vull recomanar el llibre d'Ànima Llibre de la col·lecció La Formiga. Us vull recomanar un llibre que es diu Un niu de formigues, que el va fer el Jordi de Manuel, que és aquest, i l'Eulàlia de Falcón, que és aquesta. I els dos han fet el llibre d'un niu de formiga. Ara, un niu de formiga, i ara us el resumiré. Un niu de formigues és molt divertit perquè tracta d'una nena, que és aquesta, que es diu Martina, que al seu aniversari li van regalar un llibre i que ella quan posava, per exemple, el nas en una part de lletra, aquí així, per ella veia formigues caminant, que eren les lletres. És molt divertit i a més els dibuixos. Per exemple, a mi el dibuix que em va agradar més va ser aquest. No us vull dir de què tracta perquè si no seré spoiler. És molt divertit. També aquest niu de formigues, per això així, i altres més. Us el recomano molt, és molt divertit. Adeu!